la solució així ara és prohibir pornografia per a menors, anem a entendre menors a partir de 16, 17 anys, prohibir-la, conèixer, o sigui, explicar el que és, que siguin conscients de que no és real, quina seria una miqueta de solució viable i no Viable. I no idònia. M'agrada, viable. A veure, se sap que els pares tenen que capar els ordinadors, els mòbils, etc. Això seria superimportant fer-lo. Jo no crec que el porno se tinga que llevar, però sí tindré molta informació sexual sobre com és la pornografia, què se fa en la pornografia i saber que si la utilitzes és en un mitjà teu propi i no per a utilitzar-lo com a informació. Poques vegades se veu informació.